Amb tots vosaltres, Passió Esportiva, dirigit per Meritxell Vilà. Doncs la iniciativa ha sorgit per conversacions entre amics d'idees que surten d'una mica des del cor, de dir tinc ganes d'ajudar, tinc ganes de fer alguna cosa positiva relacionada una mica amb el món del futbol i també és una forma de tornar-li al futbol tot el que m'ha donat. La idea és voler ajudar i sí que és veritat que fins que no ets pare tens nens i visites a hospitals i no veus les criatures passejant per allà, passant-ho malament, amb les famílies, doncs al final és el que més t'arriba al cor i per això aquest motiu d'intentar ajudar els nens de l'oncològic de Sant Joan de Déu. Es barregen dues coses, no? La principal, que al final és el tema solidari, que és on prioritzem intentar recaudar el màxim diners possibles per ajudar aquestes famílies, i després una mica aprofitar aquesta tensió una mica que s'està generant últimament en els darrers anys en els derbis catalans, que al final penso que s'està anant de mare, com si diguéssim, no? I jo crec que és una mica, la idea és intentar rebaixar la tensió i fer alguna cosa conjunt i positiu per tal d'ensenyar a la gent que el futbol al final són altres coses, no? De no aquest odi que a vegades demostrem entre altres equips, que al final el futbol et dona aquestes coses que es comparteixen i que la finalitat és ajudar. Clar, al final són companys de professió, no? Jo crec que aquí també va una mica l'experiència una mica personal meva. Jo de petitó era del Barça, no m'amago, i per circumstàncies de la vida, doncs al final vas a l'estadi de l'Espanyol i doncs t'identifiques més en aquest tema, no? I al final sí que és veritat que ser de l'Espanyol, per exemple, aquí a Catalunya no és fàcil. Al final som una minoria, una meravellosa minoria, per cert, i al final el que vull transmetre una mica, que m'ha passat amb la meva filla, igual que també s'ha posat la camiseta de l'Espanyol al col·le i li han increpat en certs moments, i que al final el futbol és com la vida mateixa, que hi ha gent més alta, hi ha gent amb el cap més gran, hi ha gent, doncs amb els equips és el mateix, hi haurà gent de l'Espanyol, gent del Barça, gent de l'Atlético, i al final jo crec que hi hagi una rivalitat sempre és bona, perquè això t'ajuda a millorar, t'ajuda a competir, t'ajuda a sentir quan vas a l'estadi, però ha d'haver-hi uns límits. Ha d'haver-hi uns límits en quant a respecte i a no generar un odi que després jo crec que aquí ens equivoquem com a societat. Al final va tot a Sant Joan de Déu, va directe, o sigui, nosaltres com a sponsors, com a Vilà i els altres sponsors no toquem els diners, o sigui, és un número de compte generat per Sant Joan de Déu i tota la recaudació és per la investigació del càncer infantil. La determinació és l'ajuda a la investigació a nivell científica. Des que vam parlar amb Sant Joan de Déu, al final van haver-hi diverses possibilitats i es va decidir que tots aquests imports serien destinats per això, per la investigació. Al final això és una prova pilot, és el primer derbi per la causa i la idea era fer alguna cosa ben fet, amb la màxima humilitat possible, però encara que es tracta d'un partit de veterans, mitjançant els nostres petits recursos, fer-ho el més motivacional possible. I l'impacte al final volem que sigui un impacte real, que arribi al màxim gent possible per tal que l'import aconseguit sigui el més elevat possible. Molt agraïts per una mica el projecte. Tenim un fil conductor que es diu Natàlia, que des d'aquí també donar-li les gràcies també pel seu suport. I al final ella la que ens ha donat una mica els passes a seguir per tal que sigui el més transparent possible. I després, quan acabem el projecte, sí que farem una visita conjunta allà a l'hospital perquè ens expliqui una miqueta
en què es basarà. Aviam, jo la idea que tenia, al final, l'equip representatiu de l'Espanyol doncs, bueno, té un cert nivell. L'ideal és, o sigui, la prioritat no és el resultat. Al final és passar un bon matí de futbol, veure la gent disfrutar, veure dos colors, dos samarretes diferents però unides per una mateixa causa. Però bueno, sí que hem volgut donar un pas de nivell a la penya barcelonista Sant Vicenç, que és on actualment estic jugant, i la idea era doncs, que vinguessin a ajudar doncs, un perfil per cada línia, no? I, bueno, més enllà de buscar el jugador estrella i de més, doncs hem intentat buscar jugadors que s'identifiquin molt amb la causa i amics també personalment, com pot ser Marc Pedraza, que bueno, també ha estat a les categories inferiors tant de Barça com Espanyol i malauradament va patir l'enfermetat de molt a prop bueno, que va morir el seu pare. I bueno, Cristian Tello també hem aprofitat una mica que va jugar al Barça i l'Espanyol, Víctor Ruiz el mateix, i bueno, hi ha algun pendent de confirmar que, com saps, són dates una mica complicades i esperem que puguin venir, que no tinguin altres aconteixements professionals i doncs, que ho intentarem informar el més aviat possible. Ha sigut molt fàcil. La veritat que ha sigut un simple missatge de dir vull fer això, què et sembla? T'agradaria venir i al final ha sigut molt, molt fàcil. També vull agrair d'aquí tota la gent que s'ha ofert a venir a jugar. La veritat que he rebut bastantes sol·licituds en aquest aspecte, però bueno, al final era una cosa una mica simbòlica que vingués 3 o 4 jugadors una mica amb més nom que li poguéssim donar una miqueta més de visibilitat al projecte. Hi ha algun pensat, sí. Estem pendents d'un, sobretot a la porteria, a veure si no li... perquè hi ha un tema playoffs i de més, a veure si podria venir, perquè aquest jugador no està retirat, però bueno, està al límit i jo crec que l'Espanyol no posaria tampoc cap impediment en que vingués a ajudar. I sí, algun jugador tenim pendent. Bueno, al final la finançació, com bé dius, saps el que passa? Que hi ha tanta gent que ha volgut aportar el seu gra de sorra, que al final sí que és veritat que la idea doncs, la vaig tenir jo vaig plantejar a Vila Logística, que és on actualment estic treballant, i des del primer moment doncs, van dir, escolta, què necessites, com ho vols fer, necessites camisetes, sponsorització, i doncs va ser molt fàcil, no? I després, doncs, bueno, sí que és veritat que hi ha hagut aquesta col·laboració necessària de l'Ajuntament de Sant Vicenç, de la penya barcelonista, del Reial Club Deportiu Espanyol, que en el moment que li vaig comentar van dir que ok a tot. De fet, ajudaran amb un sorteig també el dia del partit. O sigui, la veritat que han tingut... El feedback ha sigut molt positiu en tots els sentits. I després, aprofitant una mica els contactes empresarials, hi ha hagut moltes empreses, molts clients de Vila Logística que s'han ofert a portar el seu gra de sorra, però bueno, vam decidir doncs, contactar amb Finish Metal, que és un proveïdor d'AdBlue, de Molins de Rei, que és on tenim molt bona relació i la veritat que tenen un equip humà molt maco i també han ajudat una mica a fer algunes coses i després l'equip de Foster, que és el que ens està ajudant al tema de les xarxes socials i a més per intentar donar una mica més de difusió, que des del primer moment també la veritat que s'estan comportant com a professionals i ens estan ajudant molt. No és un projecte que vulguem fer a gran escala, al final, ja com t'he dit, ho volem portar amb la màxima humilitat possible i a veure com surt aquest any per de cara en un futur, l'any que ve, si podem fer una altra edició, doncs ja veurem a veure com podem fer-ho. Home, doncs m'encantaria veure'm en un estadi molt gran, amb diversos equips, no només Barça-Espanyol. Al final sabem que hi ha molts derbis, no?, a nivell nacional i inclús aquí a nivell local. I, doncs, bueno, al final ja no fer un veterans, sinó intentar fer amb altre tipus de jugadors o amb futbol base, una mica cada any anar variant i intentar donar aquest missatge d'unió que al final, quan hi ha camisetes rivals, sempre que sigui per una bona causa, ha d'haver-hi aquesta harmonia i aquesta unió.
La veritat que de moment, soc sincer, cap problema. El més problema és la lesió, que m'he lesionat ara justament faltant un mes quasi i bueno, és un repte que em poso jo també el poder arribar a aquest partit, però la veritat és que tothom s'està comportant d'una forma pues, molt solidària i com t'he dit, amb un feedback superpositiu, està donant un cop de mà i aviam com surt, no? Aviam com surt. Esperem que surti tot molt bé. Doncs una imatge humil, al final una imatge humil i que al final doncs sí que és veritat que estem dedicant uns esforços més enllà de l'àmbit professional a que tot vagi bé, que sobretot a dintre el camp després hi hagi això, no? Respecte, que hi hagi companyerisme i després el futbol doncs, després ja serà secundari, no? Però bueno, que els veterans també, doncs, per molt que el tema físic ja no ens acompanya tant, doncs la qualitat jo crec que és un tema que no es perd mai i doncs la gent que vingui doncs, que disfruti del matí, que animi, que s'ho passi bé i que vegi bon futbol. Sant Vicenç dels Horts, doncs mira, és curiós, no? Jo al final vaig deixar el futbol fa un any i, bueno, en una nit d'amics doncs em va comentar un gran amic meu que jugava amb uns veterans de la penya barcelonista, de Sant Vicenç, que si volia venir a jugar, a participar. Clar, Jordi, amb penya barcelonista, sent perico com soc, vaig dir primer, ostres, això m'ho he de pensar, m'ho he de pensar molt. I mira, un dia doncs, vaig dir, vinga, vaig a provar. I la veritat que em vaig trobar un grup de persones molt maco. De fet, és estrany, però hi ha una gran majoria de pericos allà a l'equip. I bueno, vaig començar a jugar i em vaig sentir molt a gust allà amb aquests companys. I mira, i al final, doncs, entre una cosa i l'altra, doncs, vaig decidir fer-ho aquí i preguntar-los si els anava bé aquest projecte, si els agradava i em van dir que cap problema, el que fes falta. Sobretot, respecte, unió i solidaritat. Al final això és el que em quedaria sobre aquest dia.